Convidar-nos. Jo soc Jaume Hidalgo, soc enginyer de forests d'una fundació que es diu Natura, que té per objecte la custòdia del territori, la preservació d'espais naturals. Aleshores, té diferents programes i un d'ells és la conformació d'una xarxa, d'una red de boscos madurs, de boscos centenaris. Aleshores, per aconseguir la preservació d'aquests boscos tenim diferents mecanismes i en un context de crisi on és molt difícil captar recursos a través del patrocini, doncs hem hagut de ser imaginatius i ens hem hagut de renovar. Aleshores, bé, en una situació complicada on cerques noves fórmules, vam descobrir que al Japó, a Corea del Sud, tot això ho hem anat descobrint després, a Taiwan i també als Estats Units, a Austràlia, doncs s'està conformant una xarxa de boscos terapèutics. Aleshores, la idea és vincular aquesta xarxa de boscos madurs, de boscos centenaris amb grans arbres, que eren estructures que ancestralment hi havia en els nostres espais naturals, però que l'acció antròpica va fer desaparèixer. Els humans a tot el que és Europa, sobretot occidental, i Europa del Sud, doncs hem fet desaparèixer per complet aquestes estructures de boscos vells. Doncs hem vist i estem constatant que el fet de preservar boscos amb aquesta utilitat terapèutica, que ara ho explicaré, ens ajuda a preservar altres espais de bosc i que quedin a evolució natural, i que quedin amb estructures naturals i que, per tant, amb el temps esdevinguin, es recuperin aquelles estructures velles dels boscos antics. Quan parlem de boscos terapèutics és diferent de quan es parla d'espais saludables, perquè les rutes saludables, tu vas a fer exercici, vas a desconnectar i això ja és saludable, el contacte amb la natura. Però el plus que donem en els boscos terapèutics ve donat per dos pilars, per dues realitats. Per una banda, és una qualitat paisatgística, és una presència d'arbres grans, d'arbres centenaris, amb una complexitat d'aquell ecosistema que fa que hi hagin molts elements que no hi són en els boscos joves, en els boscos més corrents, més comuns, i en canvi en aquests boscos sí que hi són. Estem parlant de moltes molses, de líquens, de substàncies que emanen dels arbres grans, perquè les plantes produeixen infinitat d'olis essencials volàtils que quan l'organisme humà els inhala, doncs s'ha descobert que millora el sistema immunitari. A banda que tota aquesta complexitat, aquesta riquesa del paisatge en aquests boscos fa que les persones puguin estimular molt més els sentits, visual, auditiu, olfactiu, tàctil, etc. És a dir, pots jugar, pots aprofitar per fer tallers, per fer múltiples recursos que ara és molt llarg d'explicar, però aquesta qualitat és un dels pilars. L'altre pilar important és l'actitud de l'usuari. És a dir, el que volem és que en aquests boscos siguin com una mena de temples, per dir-ho així, com de catedrals, amb aquests grans arbres, aquest lloc que ens recull és una mena de temple. Aquests boscos són amb uns arbres molt grans que es tanquen i fa com una
com una mena de cova, s'entén? És una espècie de cueva. Aleshores, la idea és que en allà s'apaguin els mòbils, és a dir, fora tecnologies, en aquell moment, que pot durar una hora, 2 hores o 3 hores. Sé que és complicat, però ens hem d'acostumar de tant en tant a fer-ho. Aleshores, això pot anar o no acompanyat de guiatge. Són petits recorreguts, són petits bucles que poden fer entre 1, 2 o 3 quilòmetres de llargada, que poden articular-se a partir d'altres itineraris, però que en allà es fa aquest ús específic, amb una senyalització molt integrada, i el que és molt important és que hi hagi sempre en aquests boscos un actor del territori, un actor que pot ser el mateix òrgan gestor de l'espai natural, pot ser un allotjament turístic rural, pot ser una residència, casa de pagès, un hotel, un balneari, i a més pot complementar els serveis que ofereix aquell balneari, perquè estem parlant de teràpia i per tant és aromateràpia, que complementa la hidroteràpia, i n'hi ha de diferents tipus d'aquests boscos. Tot això és un projecte, el que estem fent nosaltres des d'Acció Natura, és una miqueta adaptar la tecnologia japonesa, sense haver-hi estat, llegint, a la nostra idiosincràsia i a la nostra realitat. I a més tot el que estic explicant serveix molt per a Sardenya, perquè després també us ho explicaré. Aleshores ho estem també improvisant i ho estem desenvolupant en base als condicionants que tenim en el nostre país. I estem aprenent sobre la marxa. I segur que jo avui aprendré molt de vosaltres i ja estic aprenent en conceptes de complementar i enriquir els serveis que s'ofereixen. Deia que n'hi ha de diferents tipus, hi haurà uns boscos més urbans o periurbans, que per tant hi arribaràs a peu des de les poblacions per a un ús quotidià. Després hi haurà boscos que estaran a una distància petita dels pobles o ciutats per fer excursions amb el teu vehicle o també amb transport públic, però que aniràs i tornaràs el mateix dia, perquè aquell passeig, diguéssim, que compensa el desplaçament, però en canvi hi haurà boscos que estaran més aïllats a la muntanya, més, diguéssim, en un espai natural, que estan una miqueta lluny i que no compensa 2 hores o 3 hores o 4 hores de desplaçament, anar i unes altres hores per tornar per fer 3 hores de teràpia en el bosc. En aquests casos s'ha de fer turisme terapèutic, s'ha de fer, diguéssim, una estància en allà, s'ha de pernoctar en allà i per tant és perfecte per fer estàncies de repòs, per fer desconnexió per 2 dies, per 3 dies, per una setmana i complementar amb altres recursos com pot ser el gastronòmic, el patrimonial, el cultural, etc. Els ingredients principals del projecte són, en primer lloc, que aquests boscos han d'estar custodiats, perquè imagineu-vos que implementem un itinerari d'aquesta naturalesa i al cap de 2 anys aquest bosc es talla, aquests arbres centenaris es tallen o es malmet aquell entorn. Doncs seria una veritable llàstima. Per tant, és important que hi hagi un acord de custòdia amb el propietari i que el propietari tingui una compensació. Compensació que pot ser de moltes maneres. Si convé després s'explica. El que és important és que quan hi hagi un guiatge, aquest guiatge sigui professional. La nostra idea és formar aquests guies. Estem a punt de portar una persona que volem que sigui formador de guies a Estats Units, perquè hi ha una entitat que està treballant en aquesta mateixa línia, que es diu shirin-yoku.org. Shirin-yoku vol dir en japonès banys de bosc, perquè del que es tracta és de
banyar-te en el bosc. No caminar ràpid, no, sinó caminar pausadament, respirar correctament, aturar-te, contemplar, enriquir-te amb tota aquella complexitat d'aquell bosc més natural, que és diferent d'un bosc jove i d'un bosc explotat, és diferent. El que volem és certificar aquest bosc, per tant tots aquests boscos que conformaran la xarxa estaran certificats en base a uns barems. Té un programa de recerca mèdica associat, i guaiteu quina casualitat que aquesta tarda tinc reunió amb el cap de recerca de l'Hospital de Santa Caterina i de l'Hospital de Josep Trueta, juntament amb en Manel Poch per parlar sobre el vincle que pot tenir aquest projecte amb la Càtedra d'Aigua, Natura i Benestar. Per tant, ja hem publicat inclús un article on hem demostrat que passejar en el bosc madur, per exemple, té millores en dones, en mujeres, amb fibromiàlgia reumàtica. Aleshores, passejar en un bosc madur és beneficiós per a aquesta patologia, però tenim previst estudiar moltes altres patologies, inclús de tipus fisiològic, com també psiquiàtric, nens amb trastorn per dèficit d'autisme, d'hiperactivitat. Aquesta és una línia. Una altra seria el tema oncològic. A Corea del Sud s'acompanyen malalts de càncer en passejos en aquests boscos. Això ajuda a millorar, diguéssim, els tractaments. No vol dir que visitar aquest bosc et curi, sinó que ajuda a enfortir el sistema immunològic. Aquí els camps són enormes. I bé, el que també volem fer és tot això que estem desenvolupant, traduir-ho en un protocol, traduir-ho en una metodologia perquè es pugui replicar a altres llocs, perquè aquest projecte es pot fer a tot el món on hi hagi boscos. Per tant, nosaltres vam tenir una col·laboradora que estava cursant un màster, que va ser la Maria Giovanni Worth, que és de Sardenya, i ens va ajudar molt, vam aprendre conjuntament i vam constatar que a Sardenya hi ha un potencial enorme pel que fa a boscos terapèutics, perquè té boscos madurs, té boscos centenaris, Guaronsolo, per exemple, etc., i té balnearis. Per tant, es pot complementar molt bé el que és el turisme d'hidroteràpia amb un nou turisme, amb un nou producte turístic d'aromateràpia. No sé si s'ha entès tot. Hi ha alguna cosa que no s'ha entès així que hagi dit, que haya dicho? Sí. Sí, aquí a Catalunya, efectivament, he parlat una miqueta del concepte de la teoria, però no he parlat dels casos concrets. Sí, aquí a Catalunya nosaltres estem, des d'Acció Natura, estem cooperant amb Diputació de Girona i Patronat de Turisme Costa Brava Girona per implementar uns primers boscos pilot. Concretament, els primers que tindrem serà a Caldes de Malavella, que és molt interessant perquè hi ha balnearis. A Girona seran boscos d'aquests urbans molt propers, a Palau-sacosta, precisament. Tenim identificats uns 35 boscos a la demarcació de Girona i tenim presentada una proposta en un instrument europeu, FEDER, per fer la inversió. També hem presentat un projecte LIFE, ara en volem presentar un altre, de boscos terapèutics, per reforçar aquesta estructura de suport, perquè la veritat és que anem molt mancats de recursos. Això és a Girona. Després, a Lleida n'hi haurà dos com a mínim, perquè tenim un conveni, un encàrrec del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya a través d'una petició de la Diputació de Lleida. Tindrem un itinerari al Solsonès i un altre a l'Alt Urgell, a Sant Joan de l'Erm, i també està molt interessat en aquest projecte la Diputació de Barcelona. Vam tenir una col·laboració per identificar una xarxa de boscos d'alt valor natural i un
i alguns d'aquests boscos d'alt valor natural volem que siguin boscos terapèutics, no tots, perquè han de ser accessibles i ja ha d'existir un ús públic. No volem massificar espais vulnerables. Això al tanto, vull dir, això ho tenim molt clar. I aleshores a la Diputació de Barcelona tenim diversos enclavaments, el Collserola, el Parc del Montseny, etc. Però sí que tenim uns quants projectes en aquest sentit i també volem arribar a Tarragona. A Tarragona, en fi, també hi ha unes quantes iniciatives. El que nosaltres des d'Acció Natura volem esdevenir és com paraigua, perquè nosaltres és impossible que gestionem tots aquests projectes, únicament el que volem fer és de paraigua, facilitar la metodologia, intentar fer la certificació, ajudar a formar els guies, però que després cada iniciativa funcioni de manera autònoma.